reunionismo. Hola, ¿qué tal? Benvinguts al setè programa, edición especial El mierdófono se va a Madrid. Programa, i podríem dir que és un programa internacional? Sí, programa internacional i una mica també les vacaciones de Patty i Selma. Te vas a comer las fotos. Aquí soy Patty en la piscina, aquí, ¿vale? És una mica això, és una mica el vídeo però amb comèdia. menys tenim ja. Però amb comèdia, Prometem comèdia, perquè Shiva és sàvia i sobra camí. I ens ha promès de comèdia, sí. Ens ha proveït, sí. Així que, es va donar la circumstància que vam improvisar, ens en vam anar a Madrid, amb la genial casualitat de que jo avui, dilluns, faig 30 anys. Ei, felicitats, David, tio! Gràcies, Marc. Amb la qual cosa també va ser una mica l'excusa de... Ara aquí, la típica broma pateta, cumpleaños... Lástima que no tinguem públic. Total, si no que hi hauria uns aplaudiments de guapo, felicidades! Vale. Total, que... Bueno, pues amb els 30 anys vaig anar amb l'Umbago a Madrid i per això el Muñoz va fer de mula tot el fin amb la motxilla i jo pues vaig anar de rositas. Però també se'm va fer estrany, sortir de casa con lo puesto i ala! A Madrid, saps? Vale, o sigui, va fer estrany no portar res, no clar, no que una persona més morena que tu i amb barba et carregués tot el teu pes. Molt bé! Molt bé! Bueno, i a cadascú li incomoda. Cadascú li incomoda. L'Useu, no passa res. Bueno, total, que res, pues això, vam decidir agafar, anar a Madrid i vam agafar l'AVE per ser més guais i per provar experiències noves de com anava l'AVE fins a anar a Madrid, amb divertides conseqüències. Així que res, aquí va el primer vídeo. Molt bé. Mierdófones, el David m'ha fet la major putada, ens anem a l'AVE a Madrid i m'ha fotut el vagó del silencio, tio. Així està tranquil·let. M'explota el cap, tio, comença a... No, estem vingut aquí entre vagons, tio, va. Bueno, a liar-la. El mierdófono se va a Madrid. Apa. Bueno, mierdófones, només han passat 45 minuts i ens han cridat l'atenció. El vagó silencioso. És el vagó silenciós, no el vagó de parlar fluixet. Una puta vieja amargada, saps que li ha fet... La primera bronquita, ens podíem tirar i ens estem intentant adoctrinar madrilenyos. Pues sí, va ser divertit, em va explotar bastant el cap, vull dir, clar, imagineu-vos a mi. No m'estàs ajudant, David, vull dir. Que molta gràcia, com has entrat. Bueno, és el meu primer reportatge, vull dir. Sí, està bé. Havíem de fer veure que ens estàvem mirant el vídeo. Bueno, va explotar el cap a l'AVE silenciós, però el pitjor de això, vull dir, un dels tios que ens va cridar l'atenció, vull dir, com es veu en el vídeo 3 cops, un pavo, vull dir, es va aixecar, un viejo es va aixecar i ens va increpar. Hombre, es que ya es la tercera vez que os tenemos que decir que calléis. Saps? Quan aquest home feia 5 minuts... Estava roncant, però roncant a tumba abierta, que és fill de puta, saps? Primera, si estàs dormint no t'estem molestant. Això primera. I dos, estàs ronquidos sí que hem molestat. A veure, és veritat que nosaltres no paràvem de rajar. I més que una gent... Sí. Així, en plan fluixet i tal, però clar, era que...
sense parar, però... Però bueno, el karma es va posar de la nostra part i l'home quan va tornar de pixar, perquè es va aixecar, ens va increpar, va anar a pixar i quan va tornar, vull dir, un viejo deambulando per l'AVE que no trobava el seu lloc. I nosaltres, jo el veia i li podria dir quin era lloc, però no vaig voler. No, clar, és que l'escena va ser dantesca, perquè és un iaio completament desorientat, allà, buscant, mirant el seient, allà, així, hòstia, i després apareix... Però bueno, per sort, per fi vam arribar a Madrid i, bueno, ens presentem a la Porta Madrid i, bueno, aquí la nostra arribada. Entra vídeo. Ha llegado el mierdófono a la ciudad. Hemos llegado, pero no sabemos dónde. ¿Esto es la capital? ¿Está la capital? ¿Esto por dónde se va? Passa, mierdófones! Què passa? Bueno, hem arribat aquí a la mansió. Bueno, això és l'habitació, la gran habitació que hi cap un llit, una pica, i ja està, i una tele, i ja està. Està pactat ja que podem pixar la pica. El problema és qui dorm just a la pica i potser obre l'ull i es menja una... Es troba un altre ull, es menja una xorra. Anem a investigar, encara no ho hem fet nosaltres, anem a investigar. Vale, és super creepy. Oh, sí, mama. Tot és... Oh, mama. Vale, aquí suposadament tenim un bany amb les dutxes. Oh, aquí violant a la nit. Aquí garanteixo de l'ocell. Bueno. Aquí tenim el gran bufet internacional de rigor. No sé per on se surt. Bueno, gent, a part d'haver dormit tots aquests dies en un puto edifici russo de la postguerra, vull dir... Aquest que tenim aquí al darrere. Vull dir, l'edifici, vull dir, hi ha dues portes per entrar, una per a les nostres habitacions i l'altra és una sauna de dudosa procedència, vull dir... No hem volgut experimentar per entrar. No hem explorat aquest camí, no... Però bueno, que hem tingut la tentació tots els dies allà de què, a dormir o un polvo ràpid? Pagando. No cal entrar rient, Marc. No cal entrar als vídeos rient, tio. Sí! No cal... Qué divertido, qué chistoso. Casi nos follan. Vull dir, és que... Pagando. Bueno, total, que després de descobrir... Bueno, ens hem ficat aquest últim vídeo perquè, bueno, que encara que el vam gravar el diumenge al matí, ahir al matí, bueno, feia una hora a quin tipus d'hostal ens vam arribar. Llavors, després d'això, de descobrir el magnífic hostal on estàvem, el Tugurio on ens havíem ficat, que estava molt ben situat, però pobret, pecava d'altres coses. El Raval també està molt ben situat. Sí, exacte. Total, que havent arribat a Madrid vam decidir agafar i anar a sopar i ens havíem mirat un teatrillo de 3 còmics, que no va estar malament, el Show Prodigioso, a Madrid, de 3 còmics. I res, ens vam decidir anar cap a la zona del Lavapiés a buscar un lloc per sopar. Rollo hipster, el lloc, l'ambient hipster... L'ambient era hipstillo, així que, bueno, ara us passarem un vídeo on veureu quin va ser el resultat. Entra vídeo. A una zona hipster i de cop i volta hem trobat un bar cutre que es deia, que posava? Comidas y cenas. Comidas y cenas, hem dit aquí. Aquí no ens enganyen, Bueno, no, efectivament. Bueno, hem menjat de puta mare i això hem conegut. Bueno, la camarera catalana, una senyora gran, un cambrer que està anat de la olla però també super simpàtic. I després els meus 2 abuelitos jubilados. Sí, era una mica de l'associació de tiro de Madrid. De cop volta s'han tret la petaca i s'han fet uns lingotazos allà, però bueno, hem estat parlant amb ells i ens hem fet les putes risses. El bar menys hipster, que hem pogut trobar i posava comidas y cenas. I aquí estem. Aquest és l'ambient. Ara diem...
ara us presentarem els personatges, a veure si... Que només d'arribar jo vaig i l'intento robar el quinto a un, perquè se m'ha anat la puta olla, això va així, vull dir, se m'ha anat la puta olla. I així va, anava sec i d'aquí li robo una canya a un. Chicos, un saludo al micrófono. Gracias! Pues sí, la puta vieja borracha, tío. Ya, tío, vaya personajazos. Que es van trobar la petaca, el lingotazo. Bueno, mira la petaca que la escopeta de la bueno, sí, clar. Del club de tiro. Claro, no, sí. O un trofeo, ¿sabes? ¿Queréis un diente de jabalí? Os lo regalo, ¿sabes? Que hòstia. Però, bueno, i després vam anar al teatre, allà ens vam trobar a uns companys de podcast, a Me duele la cabeza. Muchas gracias por recomendarnos el show, que os escribimos i... Allà, entre radiòfoners, vam estar compartint aquí anècdotes i tal. I, bueno, després, finalment, vam sortir de festa, vam anar al Trisken. El Triskel, amb l'esperança de veure si ens trobàvem a l'Ignatius Ferrai com una cuba. A veure birra, bàsicament. Bueno, sí, però bueno, bàsicament que vam anar perquè sabíem que és un lloc que acostuma a freqüentar i... I em van fotre unes cervesetes i amb el següent vídeo, amb la cara del David, jutgeu com va anar la nit. Entra vídeo. No ho evitaràs, tío. Buen día, mierdófones. ¡Hey, mierdófones! ¿Qué tal, David? ¿Cómo estás? ¡Saqué programa, ¿Cuánta estona diré? ¿Cuántas que aguantarà aquesta broma? A la caca, hem de ficar aquí. Esmorzant una mica de Catalunya mort avui. Catalans. Catalanes. Avui, algú de Catalunya mort. Ens hem demanat primer un entrepà de pernil i jo crec que ens han vist extracomunitaris i ens han fotut pa amb tomàquet. Després hem demanat un altre i era de formatge. I no portava tomàquet. I aquest era un pa així sec, saps? Vull dir, pa i formatge, vull dir, no prenen. Però bueno... Pobres, total. Perdona'ns. Que no saben lo que era. Total, que li he demanat, que l'altre me l'han ficat, li he demanat si em podia ficar tomàquet. I... No, un rot, més que un reflujito, un rot. Li he demanat si em podien ficar... Tomàquet. I em diu, sí, ningú problema. I tal com me l'estava ficant, li diu, Jesús, apunta suplemento de pan tomàquet. Ai, de tomate, no m'han cobrat, tio. Per fotre una pinzellada de tomàquet, tio. A una budea del bocat només tenia una cara, tomàquet. Vull dir, he pagat per ficar-li tomàquet al pa amb tomàquet. Si hi ha alguna cosa amb la que jo puc ser xovinista català, és amb el pa amb tomàquet. Ja t'ho he dit abans, no és català, és sentit comú, tio. Ja. És sentit comú, vull dir, és raó de viure, de ser... Ai, però avisa'm, tio, vull dir... Si no m'avises que entrem, tio, jo no em ric, que semblo gilipolles. És per nosaltres, això és consumòfrom. No, jo aquesta part la ficaria. Vale, va. O sea... Toma dentro. Vale, va. Pues res, després del pedazo esmorzar que ens vam cascar... Però no riem, tio, primer. A veure, David... no. Estem gravant o no estem gravant ara? Vull dir, ha d'haver una senyal. Va, això tenim. Ha d'haver una senyal, Va. Bon vídeo. Pues sí, pues amb el careto que encara la cafeïna no havia acabat de fer feina i amb la panxa ben ja recuperada de la nit al Triskel, ens en vam anar a admirar a Espanya. No a veure, no a visitar, sinó a admirar Espanya. I Espanya ens va posar al nostre lloc. Espanya, a més a la capital, amb tot el seu poder de bandera... Jo no diria més, que experimentin, que ho vegin per ells mateixos. Bueno, dentro vídeo. Aquí huele a unigà. Qui huele? Huele a unionismo. Quin panderot, Estàvem comentant Huele nostàlgicos. Estàvem comentant que a Barcelona hi ha
moltes més banderes per façana que no aquí, però també que aquesta d'aquí de la plaça de Colón convalida com a mínim 3 o 4 carrers de Gràcia, saps? Et convalida... Vaya banderot, tu, mira com uneixes. Té que fer classe, La catalana segur que no ondeja també, segur. La senyora segur que no té tanta prestància. No. Té com aquest galop de cavall de Bascal, saps? Vull dir, agafa aquest... Aquesta prestància, aquesta... Quin banderot! No sé tu, David, però jo estic excitat. Bueno, d'aquí... Sí, se m'ha calentat la mà per pagar alguna dona, se m'ha calentat per exportar, per portar algun immigrant, vull dir, m'estic calentant, T'estàs calentant, Preciós, Dos viejos en un banco mirando España. Sense tenir res millor a fer. Fent temps per dinar. Fent temps per dinar. Vull dir, què millor per fer temps per dinar que mirar Espanya. Espanya. Que millor plan. Hòstia, vaya banderot, tu. Crec que si la posessin a plaça Catalunya, aquesta bandera, s'acabaria l'independentisme. Segur. Vull dir... Només per la presència que té d'un banderot com... Però fa estimar Espanya, aquesta bandera fa estimar. Jo crec que deu fer... Hauríem de mirar a veure quants metres quadrats fa, però jo crec que fa 3 o 4 pisos meus, saps què vull dir? De gran. És que és molt gran, tio? Però jo imagino... per la majestuositat, tio. Jo imagino que fos Indembe i vaig pel carrer i arribo a plaça Catalunya, veig aquesta bandera i dic, ai, no, ja no vull marxar. Ja no, és tan... És maca, tan maca. Sí. És tan maca d'Espanya. No m'estranya que a Madrid no hi hagi problemes de nacionalisme, perquè, vull dir, això els hi recorda que ja estan bé. Vull dir... Això els hi recorda... Que on vols anar millor que aquí? Exacte, que millor que un banderot. Vull dir, si tu t'aixeques pel matí, el primer que veus és això. I dius, vas a treballar content? Ja està. Avui pago impostos. Avui el mecànic em diu que puc pagar 40 euros o 50, però amb impostos dic 50. 50, cobra'm 55. l'IVA tot, vinga, va. La trimestral, ara al gener quan vagi li diré i va, i més per rentar la bandera, va, una propineta per rentar la bandera. Jo estic orgullós de formar part d'Espanya. Sí, no? I més ara, vull dir, tenia els meus dubtes, però ara ja... Puto fàstic, tio. Puta bandera. Puto fàstic, tio. Saps què t'ho dic? És com... Com ens podem emocionar un tros de tela, tio. En sèrio, és que és patètic. És el que comentàvem, no? Vull dir, celebres haver nascut a un lloc. Sí. El teu mèrit, vull dir, diu sí, però el teu mèrit és haver nascut de forma random a un lloc. Van tirar els daus del món. Sí. Van tirar els daus del juego de la boca i van dir... Aquí estàs. Aquí estàs. Sí. Dèiem de cantar la cançó de la República. De Residentes. Sí. Espera, ara no la cantem. Que no hi ha públic. Hi ha uns homes que ens fan... que porten estona que ens estan mirant com parlem una llengua estrangera i no... Com per començar a cantar ara la republicana, tu. Per la vagina. Arriba! Arriba. Jefe, arriba! Ja està. Allá va la republicana, ondeando libertad. Libertad. Libertad y solidaridad. Però en comptes de la republicana hauria de ser la constitucional, no? Sí, no. Vull dir que ens estan mirant malament per allà, Sí, uf. Es valenciano, lo que hablamos. Que maca era la bandera, vull dir... Quin banderot. No, vull dir, a mi... Bueno, vull dir... Sorprèn, sí. Corplen, diria jo. Jo ara, vull dir...
És igual, no ho diré. Vale, vale. M'he autocensurat. Vale, Imagina't què ha passat. Vull dir, la de borrades que he dit en aquest programa... Quita. La de borrades que he dit en aquest programa i perquè el meu cap hagi dit no. Talla, corten! Pues bueno, no, pues això, que després de veure aquest banderot tan xulo, vam anar al Retiro, vale? Teníem un petit gag en ment, on volíem agafar les típiques barques del Retiro i volíem fer una petita metàfora de lo que era el programa. Volíem gravar un petit sketch de lo que significa 2 homes adults amb una barca en els quals estaria jo sol remant, donant voltes així a l'estany, i aquest dia, David! I jo criticant com rema. I arribar a port i jo emportar-me els mèrits d'haver arribat també a port. Vull dir, clarament és la metàfora de com va aquest programa. Vull dir, tu remant i jo increpant-te com remes. Bueno, total, que... Que res. I, bueno, per sort hi havia molta cua i res, vam decidir anar a fer el jubilat. Vam decidir anar a criticar... I la comèdia s'agropassó. Sí. Entra vídeo. Bueno, doncs aquí estem, al Parc del Retiro, veient com la gent es diverteix i nosaltres, doncs res, ens ho mirem. No hem volgut fer la cua i aquest és el sucedani de la diversió de remar, és mirar com la gent rema. Vull dir... Aquí conjeturant... No, la de blanc és la germana gran. La de blanc és la germana gran que ha portat els nens a passar el dia. El nen és l'únic que s'ho està passant bé. La de vermell li suda la polla totalment el que s'està fent. I està ja obligada. Com molt de tant en tant somriu per al postureig, per la foto del postureig. Però aquesta no és la mare, vull dir... No és la mare. Esperem. Esperem-ho. Mira, que s'apropen. Si fem gràcia. Bueno, no sé, jo sempre fem gràcia, Sí, ara els intentem entrevistar i descobrim, i anem a descobrir a veure qui és cadascú. Ui, molaria que hagués una barca d'aquestes, Ui, una patinada seria molt divertida. Mira, si s'apropen aquests, els trompen. Ah, no, clar, és el momento postureo ara, no? Clar. És el momento... Estem sortint nosaltres. Ah, no, la foto li fan la foto al nen. Estan caient a la nostra trampa, s'estan apropant i no sabran sortir. Potencials votants de Ciutadans. Mira, el gorro Papà Noel també són una bona... La comèdia. El lío, una mica. Ara, dos putos iaios que no hem fet la puta cua i estem aquí criticant a la penya. Estem aquí... La del gorro Papà Noel. Aquesta sí que els hi preguntem. Vols fi? Sí. I venen directe amb nosaltres. Ojo, Venen directes. Hola, buenos días, ¿cómo estamos? Gracias por venir aquí a saludar, ¿Cómo estáis? ¿Qué tal la experiencia? Muy mal. ¿Quién rema? Uy, que le mete... Cuidado. La comedia se acerca. ¡Ay, qué escucha el instrumento! No vayas para atrás, pégales para atrás. ¿Qué vas a hacer, la vaca? Os veo apuradas, Ya la grabo, sisplau. Sí. Os veo apuradas, Cuidado. Hola. Vamos a ayudar. Espera. Pobres. Pues parece que ha refrescado, Un poquito solo, nos ha hecho mucha gracia. No lo va. No lo subiremos. Consumo propio. Hostia. ¡Hala! Que no os resfriéis, Para consumo propio, diu. Toma programa! Va pa dentro, però vamos. Perquè és en català i mai arribarà aquesta senyora. Efectivament. Bueno, i com si els nostres
80, va, ens aventurarem a dir 80 visites, pues, podrien causar alguna cosa. Us juro que el vídeo no agafa ni la meitat de divertit que va ser el moment, vull dir... Sí, és que va ser èpic. O sigui, dos putos avis comentant com rema gent, vull dir, no hi ha res més trist i com de la tristor de dos joves amb tota la vida per davant no tenen res millor a fer, estar a Madrid, o sigui, estan a Madrid i es dediquen a comentar com remen les barques i apareix... La comèdia va agafar, va arribar i va xocar contra nosaltres. I va xocar contra nosaltres. Pam! Va passar això. Brutal moment. Hem de dir que en cap moment teníem la voluntat d'ajudar aquella senyora. No, jo no, vull dir... Això va ser com el National Geographic, Sí. que tu veus el lleopard caçant una gasela i clar, el reporter no pot mirar, no pot fer res per evitar que el lleopard caci la gasela. No és el mateix. Jo directament, no podíem evitar. jo tenia ja dificultats per jo no caure a l'aigua del que m'estava rient, vull dir, com per ajudar les senyores. És que va ser èpic. I res, i després de tanta risa ens vam treure una mica de ganeta, no? I vam anar a buscar un lloc per dinar. Autòcton! Exacte, volíem anar a un lloc allò de pura cepa, madrilenya i tal. Total, que arribant a la Puerta del Sol ens trobàvem un restaurant... A mi em va fer gràcia. Que allò de dir, entrem aquí. Total, era un restaurant... Caspós! Més que caspós, o sigui, era bueno, taurino. Més que caspós, taurino. Vull dir, bàsicament dinaves amb 20 toros mirant els ulls. Efectivament. 20 caps de toros. I un mural de... Total, que vam intentar fer la conya. Bueno, tu vas entrar a dir, va, dinem aquí, vas entrar, i jo va ser entrar i no ho vaig aguantar. Em va poder. Com vegano entrando en carniceria. Total. Va entrar, em va mirar i va dir, jo no aguanto, i fotem el camp. Era dur, era massa dur. I la gent, clar, vull dir, l'ambient acompanyava, òbviament. Com per parlar català. Clar, a més, com per ficar-te allà a parlar català. Total, que res, que vam sortir d'allà bastant caganyets i vam acabar amb un asturiano fotent-nos una parrillada. Senyora parrillada. Con divertides conseqüències a la nit. Pues sí. I després de marxita per Madrid. I després, pues això, vam anar de marxita. Ens vam anar a veure el Miguel Iríbar. Correcte. Gran show de trentanyero terminal, que em quadrava completament. Jo entrant en la trentena i anar a veure... Fent cubates a les 6 de la tarda. Fent cubates a les 6 de la tarda. No, però va estar molt bé, francament, va estar molt bé. Gran show. Té un podcast també que es diu Cambiando de Tercio, que si no el coneixeu us el recomanem, d'entrevistes, que bàsicament va d'ell que entrevista còmics o gent així interessant i obre una birra i ficar-se a parlar. I res, vam riure molt. Molt bé. I llavors en aquest podcast fa una pregunta, vale, que li vam demanar al sortir, que vam poder parlar amb ell. Jo crec que li va sortir molt espontani preguntar-nos-la. En cap moment va pressionar, ni el vam increpar, ni el vam coaccionar perquè ens ho preguntés. Va ser algo molt orgànic, molt dir, natural. Allà, vull dir, vam sortir, bon espectacle, ens va mirar, hòstia, vull dir, sou còmics també, sí, hòstia, us puc fer la pregunta, nois, perquè ens va explicar el programa, faig un programa, què faig amb aquesta pregunta, i ens ho va voler preguntar. Vale, no vam fer de fanboys i vam anar i gairebé com aquí qui diu el vam agafar per si li vam dir grábanos este puto vídeo para nuestro podcast, ¿sabes? Que jutgin ells mateixos. Entra el vídeo. Dentro. Ahí se está grabando esto. Hola chicos, ¿sois más de beber, de follar o de tener razón? Pregunta importante. Pregunta muy importante. Muchas gracias. Pues me alegra, Miguel, que me hagas esta pregunta. Esta pregunta tan importante. Tan espontáneamente, sin venir a cuento. Jo crec, sincerament, vull dir... Soc de tenir la raó. Així, a seques. Sí, a seques, vull dir, puc anar així de còmic presuntuós i de follar, de beber... No, tio, vull dir, Últimament prefereixes tenir la raó per davant que follar i de beure. Sí, anava a dir que últimament tinc més raó que follar, però tampoc, vull dir... Últimament ni follo, ni bebo, ni tengo la razón. Vull dir, últimament no tinc... No estic tenint cap de les tres. Està molt bé. Cadascú té la seva vida, vull dir. Però sí, vull dir... Tens comèdia, tio.
Esta és una nova comèdia. La razón. La razón. Pues jo l'altre dia, aquesta pregunta també me la pensava, no? M'ha vingut el xiste ja. T'ha vingut Sí, esmorzar amb la razón. Aposto per això. Vale, ok. Perquè, vull dir, últimament, prefereixo fotre amb un senyor I esmorzar. més després de venir de Madrid, amb aquell bandanot, ara ja... Amb els jubilats. Vull dir, jo ara ja he fet 30 anys i ni beber, ni follar. Jo, aixecar-me d'hora pel matí... I tener la razón en la mano, no? Anar al quiosc, agafar la razón i anar a esmorzar tranquil·lament allà sol. Vull dir, sí, la razón. Bueno, això, com anava dient, jo l'altre dia m'estava preguntant perquè m'imaginava que podríem demanar-li que ens fes aquesta pregunta, no? I estava amb la meva parella i justament em va dir, i què contestaries tu, això, no? Clar, llavors, en l'entorn parella va ser tenir la raó. O sigui, perquè clar, arriba un moment que dins de l'entorn de parella... A ver. Cuéntame más. Todo bien en casa. Sí, en l'ambient de parella era un punt, però clar, tenint en compte Però les parelles que els agrada molt tenir la raó, també, Bueno, per això, però era més tenir la raó pel fet del conflicte, de que al final no és tant que jo necessiti tenir la raó en si, sinó que dins de la parella arriba un punt que entres en aquesta competició, el pique aquest de merda, de qui té raó per qualsevol tonteria, jo vull canviar la pregunta. Però, vale, espera. Vale. Però fora d'aquí, realment trobo que follar igual està sobrevalorat. Sí, totalment, ja ho hem dit. I que beure em porta a la ressaca i últimament la ressaca no la gestiono gaire bé, com he pogut comprovar abans. Per tant, crec que no sóc cap de les tres tampoc, però si he de dir alguna també em quedaré amb la puta raó. Mal que me pese, em quedaré amb la puta raó perquè també trobo que està sobrevalorat. La meva pregunta és... Arranca. Ordena'm de més a menys el que tens últimament. Tens més sexe, veus meus o tens més la raó? Ordena'm amb quina jerarquia aniria. Bec més del que follo i del que tinc la raó. O sigui, per últim tenir la raó. Clarament. Molt bé. És que la meva parella, tio, guanya. Bueno, però també pots tenir la raó amb tu mateix. Sí, però la vida em posa... La vida em posa jo. No tot, la vida em posa jo. No tinc la parella, no tinc parella i no vol dir que no pugui tindre la raó en algun moment de la meva vida. Amb tu mateix. Pues sí, Marc, sí. Dime, taza. Tacita. ¿Quién es? ¿Quién es el más guapo del reino? Podem tindre raó. Total. Molt bé. I pues res, va arribar al final del viatge. Va arribar al final del viatge i res, i molt bé, i molt a gust. Vam sortir del nostre Zulo saunero, vam anar a esmorzar en un lloc super hipster amb cafè que estava tremendo. Sí, presuntuós. Presuntuós, amb més no poder. Tot lo presuntuós que hem fet. O sigui, tot lo... El grau de hipsterisme madrileño el vam cremar esmorzant sí, vull dir, hem anat de bar en petau fins al final. Fins al final, que hi havia un cafè brutal. I res, abans de pujar-nos a l'AVE, vam arribar a Atocha una mica així, vam descobrir una mica... Entra vídeo. Sí, no? Calla. T'estàs liant. T'estàs liant. Fins aquí el mierdófono se va a la ciutat. Deixem la capital, tornem a la província a cuidar del bestiar i de la granja. I dels coloms. I res, pues ha sigut una molt grata experiència. Molt bé. I fins aquí aquest programa especial El mierdófono en Madrid. Bueno,
Pues, bueno, com que avui era un programa així especial, no hi havia la secció de 4 minutos de mi mierda, Ni el matar i ni el matar i ressuscitar, i, bueno, com que bàsicament no hem fet matar i ressuscitar, i com que aquí és un programa comunista, que vull dir que ningú ha de treballar més que ningú, bueno, sí, el David sí, treballa més que jo, hem decidit fer... Pues... Bueno, també, els campesinos comunistes també treballaven més que Stalin, vull dir que està bé, està bé. Que bueno, vull dir, farem uns 4 minutitos de mi mierda cadascú, ràpids, així, picaditos, cortaditos. Vale? Ràpid i fresquet. Jo vull apel·lar a una altra secció que vaig fer fa temps vaig explicar que m'anava de vacances. Sí. No tenia plan. I Ja sé per on va. invitava algú a que et convidar-me. convidés, sí. Només em va convidar el meu cosí. Vull dir, va ser l'únic que em va trucar. I a sobre no van poder, vull dir, no van poder compaginar el plat, vull dir... Fail total. Vale? Jo sóc una persona que no em vinc a baix, Vale. torno a tindre una setmana de vacances. Ambiental. Vale? No, però aquest cop tinc alguna millor que fer, vull dir, abans no tenia Vale, res a fer, vale. ara sí, tinc una mudança. Ah! Llavors, Torro. us convido torro. a qui em vulgui ajudar a fer la mudança. Estic pintant, estic fent mudança, vull dir que res, Tot ajuda és benvinguda, no? tota ajuda és benvinguda, vull dir, us espero a casa meva. Adivineu qui és molt probable que acabi anant allà. Ni ment de la lenda. Pues molt bé, tus 5 minutos, 2 minutitos de tus mierdes. I res, jo volia acabar, pues res, com que avui faig 20 anys amb la crisi dels 30, res... És el teu cumple? Sí, és Felicitats! ¡Cumpleaños, Feli! Bueno, total, que res, que estic molt content, volia dir que ha sigut un gran plaer anar a Madrid amb tu i celebrar d'aquesta manera l'entrada als 30 anys, tio, acabant... Amb lumbalgia, dius. Amb lumbago, entrant amb lumbago, però també anant a Madrid, fent un plan diferent, mano a mano, i fent aquest programa que, hòstia, que també més enllà en el moment de complir els 30 anys, és com en aquest precís moment d'entrar en la trentena amb aquest programa que, hòstia, us agraïm, jo us agraeixo molt a tots vosaltres que ens seguiu, que sou gent molt variopinta, per entrar en aquest projecte tan enriquidor i que estic descobrint moltes coses de mi mateix amb això de la comèdia i res, que t'estimo, tio. All right! Fins al proper programa, subscriviu-vos, seguiu-nos per iVoox, que ja pujaré el de l'anterior, que encara no l'he pujat, però ja el pujaré. Hi ha una persona molt trista. Hi ha una persona, però bueno, ens hem de veure aquesta persona. Hi ha una persona que ens escolta per iVoox i vam fallar el nostre compromís a l'últim programa, així que no pateixis. Molt bé. All right! Què he de fer?